Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Finalitza una fira i festes de Gandia amb participació massiva i sense incidències. Les falles de Gandia i la Setmana Santa reben un homenatge en l'acte cívic. Molta calor i moltíssima gent han sigut una constant en esta fira i festes de Gandia, una fira i festes en la que potser s'ha notat un descens de les activitats programades, però en la qual tantes veïns de Gandia com d'altres poblacions pròximes s'han volcat i han pres els carrers acompanyats del bon temps i les ganes de divertir-se. I avui ja tenim una primera valoració per part de les autoritats municipals de tot el que han donat de si aquestes fires. Una fira amb participació massiva i sense incidents. Aquesta és la primera valoració que realitzen des del govern municipal. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, agraïa la visita de veïns i turistes i destacava que han sigut unes festes tranquil·les. És un dia per agrair als tècnics, als equips de producció i a totes les persones que fan possible un cap de setmana de fira i festes. Però l'agraïment més important és a vosaltres, als gandians i gandianes, als que ens heu visitat, a les persones que s'heu deixat caure per tots els carrers de Gandia per a disfrutar d'una sensacional fira i festes de Gandia. I un agraïment també a les moltes brigades que estos dies han estat en el carrer, les de la producció de la fira, les de neteja, per suposar també les de seguretat, perquè fins i tot a nivell de seguretat els índexs d'este cap de setmana han estat molt bons. Hem gaudit amb tranquil·litat i el comportament i el civisme han prevalgut i això ha fet que la fira i festes fora tranquil·la i anara bé. Podem estar-ne molt orgullosos. Som una gran ciutat. El tradicional acte cívic que la ciutat de Gandia celebra coincidint amb la festivitat del patró Sant Francesc de Borja, enguany es va dedicar a les festes de la Setmana Santa i de les falles de Gandia, les dues declarades d'interès turístic nacional. En l'acte es van reconèixer totes les comissions falleres inscrites a la Federació de Falles i també les germandats de la Junta Major de Gandia. Les distincions a cadascun d'estos col·lectius les van lliurar l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, els delegats locals de les dues festes, Miquel Àngel Picornell i Adrià Vila, i també la ministra de Ciència i Innovació i exalcaldessa de Gandia, Diana Morán. Per al president de la Federació de Falles, l'etiqueta d'interès turístic nacional reconeix una evidència. El que suposa és posar definitivament, oficialment, que les falles són d'interès turístic a nivell nacional. És una cosa que sempre dic que ja sabíem, és dir, jo crec que el faller de a peu o qualsevol ciutadà de Gandia sap que quan arriben les falles estem a tope de turisme, l'hostaleria està plena, tenim una quantitat ingent de visitants i per tant és una cosa que ja se podia intuir que som una potència i que som un atractiu turístic important. Però això feia falta que se substanciara oficialment, no? I per tant, aquesta marca de qualitat que significa la Setmana Santa i que significa les falles tindre i aquest reconeixement jo crec que és molt important. Al final, les empreses, les associacions, les institucions van sumant marques de qualitat per a poder diferenciar-se de la resta de destins. El màxim representant de les falles de Gandia apuntava iniciatives per a potenciar l'atractiu turístic de les falles, fins i tot fora del propi calendari faller. Uno d'ells el tindrem a la vora. El dia 13 d'octubre se cremarà una falla en la platja de Gandia, en primera fila, i encara que al llarg de la història hi ha hagut algun intent aixina que seria la falla del turista, però fa moltíssims anys, nosaltres d'una manera pràcticament espontània i no pensada, pel 75 aniversari de la Junta Local Fallera vam cremar una falla en el pont d'octubre i d'una manera espontània vam veure que la gent responia, sobretot la gent que estava de vacances en la platja, responia a això venint a veure la crema, la mascleta nocturna, etc. Això, portem 3 anys fent-ho, pareix que està consolidant-se poquet a poquet i jo sempre dic que no se tracta de que la gent vinga a falles en octubre, se tracta de que la gent puga veure el que és una falla i una mascleta en octubre per a poder consolidar després la seva visita al mes de març. I després, pareix que n'hi ha alguna proposta fins i tot de treure la cabalgata de la seva ubicació natural, que seria el mes de febrer, i traslladar-la al mes de març.
El promotor d'esta iniciativa, que ara han d'estudiar els fallers, és el nou delegat municipal de la Junta Local Fallera, Adrià Vila. Des del govern sí que hem llançat alguna proposta, com que la cavalcada que se celebra a meitat de l'exercici faller, al mes de febrer, puguem traslladar-la a l'època estival. És una proposta que hem llançat, que venim debatint els últims mesos i que esperem que amb la nova Junta Local Fallera i després de l'elecció del nou president o presidenta tinguin a bé aquesta discussió per aportar aquest acte a la temporada estival. També la Setmana Santa està oberta a proposar iniciatives per a fomentar l'atractiu turístic. Sí, està clar que tenim ja alguns actes fora de Setmana Santa, actes culturals, com podria ser el Teatre Solidari i alguns altres més, com pugui ser el Dia del Cofrare. Però sí que hem de pensar en veure com promocionem la Setmana Santa durant altres dates que no siguin pròpies de la nostra celebració. Hem de mirar, i així estem treballant en l'Ajuntament, de poder veure si en estiu fem alguna coseta que pugui donar a conèixer més la nostra Setmana Santa. I com bé sabeu, tenim ahí un projecte important dins del nostre col·lectiu, que és el futur Museu de la Setmana Santa, que donaria més vida, si cal, a lo que és la Setmana Santa durant tot l'any i podrà ser visitable totes aquelles imatges que tenim a Gandia, que són de lo milloret que n'hi ha a l'estat espanyol. Coincidia en esta mateixa idea el delegat municipal de la Setmana Santa de Gandia, Miquel Àngel Picornell, qui li dona una importància notable al museu com a promotor turístic. L'impuls definitiu per a que siga realment Setmana Santa tot l'any i que tinga també una vessant turística, fent bo el fet de que siga una festa declarada d'interès turístic nacional, jo crec que ha d'anar encaminada a la museïsació, no? Ara, en pocs dies, tindrem la resposta a veure si es pot comptar ja amb el local, el futur Museu de la Setmana Santa, però volem que siga Museu de la Setmana Santa, però a banda fer un recorregut, perquè com no van a estar totes les imatges en aquest museu, un recorregut per a tots aquells llocs on tinguem imagineria exposada. Després del compromís previ, abans de la celebració de les últimes eleccions municipals i posteriorment de les generals, a partir del mes d'octubre, Gandia buscarà tancar l'acord amb el Ministeri de Transport per a executar un protocol d'infraestructures en el qual estigui inclosa la millora de l'accés nord a la platja. No obstant això, avui dia falta una solució definitiva per a la carretera nacional 337, que discorre paral·lela a la Séquia del Rei, ja que hi ha dos possibles alternatives: ampliar els carrils ja existents o simplement dotar de major capacitat a la rotonda del campus de Gandia. Així ho explicava l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, que manté que una obra de menor calat, com és l'ampliació de la glorieta ja existent, podria ser suficient per a solucionar els problemes de trànsit que es registren en aquesta zona del districte marítim de Gandia. En qualsevol cas, explica l'alcalde socialista que la proposta és convertir aquesta carretera nacional 337 com una via de titularitat municipal i transformar-la en una espècie de bulevard en la línia del que s'ha fet recentment en la carretera Nazaret-Oliva al seu pas per la platja de Gandia. Oliva avança en la millora de les seues carreteres. Tal com ha anunciat el govern municipal, al novembre s'habilitarà la connexió sud amb l'AP7. Però abans, este mes d'octubre, està previst que finalitzen les obres de la carretera CV670 entre Oliva i Pilés després de 7 mesos tallada. Esta última actuació s'inclou en el programa de millora de camins d'interès territorial gestionada per la Diputació de València i té l'objectiu de millorar la seguretat en la zona per a cotxes, vianants i ciclistes. Per esta raó, les obres s'han centrat en l'ampliació de fins a 15 metres d'amplària de la plataforma de la carretera, en la introducció de vorals laterals i en la construcció d'un itinerari ciclopeatonal. I una de les primeres vies que va obrir-se és la carretera Oliva-Piles, que ja està asfaltada. En unes setmanes estarà ja oberta. I demanar disculpes des de l'alcaldia a tota la ciutadania que aquest estiu tant ha pogut patir en el tema de que tots tenien que anar per la Nacional. Ja som municipi turístic i jo crec que la gent ha patit molt en el tema de mobilitat, però des d'ací demanar-los disculpes i que en breu serà una realitat que tots podrem disfrutar i a més la seguretat que tindrem a l'hora de desplaçar-nos tant en cotxe com en bici. Sobre este assumpte també s'han pronunciat des de Compromís. En una recent visita a la zona, la portaveu del partit en la Diputació de València, Dolors Gimeno,
ha sigut més precisa quant a dates i ha anunciat que la CV670 té previst finalitzar les obres entorn al 9 d'octubre. Els nacionalistes es mostren contents davant la remodelació d'esta carretera, però denuncien el retard en les gestions per a realitzar la connexió d'Oliva i Piles per les platges. Altra de les seues reivindicacions ha sigut la de la prolongació del carril bici fins al centre de Piles i dels camins rurals fins a la via cicloturística d'Oliva a Gandia. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Cara i creu este cap de setmana per a l'esport en la ciutat de Gandia. I és que en el futbol, el Club de Futbol Gandia, continua sense trobar la fórmula que li doni la primera victòria de la temporada. Este cap de setmana caien per la mínima front a la Unió Esportiva Rayo i Vents en un partit on van mereixer més, però continuen amb la pólvora mullada de cara al gol, inclús fallant un penal que els llevava les possibilitats de sumar algun punt en el Francisco Vilaplana Mariel Davy. Finalment, al final de la primera part, en el 44, Marcos anotava per al Rayo Ibense i amb aquest resultat 1-0 finalitzava l'encontre, on els de Sergio Campos continuen sense conèixer la victòria i porten un empat i 3 derrotes en els primers 4 partits de la temporada. Per la seva part en bàsquet, el primer Unispe el Bàsquet Gandia ha començat la lliga per la porta gran i amb una imponent victòria per 50-94 front al nou Bàsquet Xàtiva. Els de Alejandro Mesa feien un partit inconmensurable, això sí, front a un rival que ha pujat de categoria este any, però no és motiu per a no vanagloriar esta victòria de 50-94, on sobretot destaca el conjunt al complet. Fins a 4 jugadors superaven els 10 punts en el partit i a més el repart de minuts va ser el protagonista d'este encontre, on el jugador que més va sumar va ser 22 minuts i el que menys 15. Per tant, tots van disposar de molts minuts en este partit, on recordem, començava la lliga per a el primer Unispe el Bàsquet Gandia i acabava amb aquesta victòria de 50-94 front al Xàtiva. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.